Hola, què tal? Aquest vídeo té com a objectiu explicar-vos com s'han de fer les donacions per poder rebre les vostres recompenses. És tan senzill com accedir a la nostra pàgina d'Aberkami. Ho podeu fer de dues maneres. O posem aquí dalt a la barra d'adreça v-km.is/Jordina, o un altre mètode és al mateix Google, posem Jordina Drac Poble, per exemple. Li doneu a l'Enter i us sortirà primer resultat al nostre Aberkami. Ara hem d'escollir la recompensa que més ens agradi. Si accediu des d'un ordinador, la columna de la dreta té les recompenses. Escolliu la que més us agradi. Si ho feu des d'un telèfon mòbil, horitzontal. En tot cas, és el mateix. Heu d'escollir la recompensa que més us agradi. Per exemple, jo faré aquesta. Un cop oberta aquesta finestra, el que hem de fer és omplir el nom d'usuari, contrasenya, e-mail i repetir el teu correu electrònic, acceptar les condicions i baixar una mica aquest botó que posa aportar. Si ho esteu fent des d'un telèfon mòbil, pot ser que hagueu d'acceptar les cookies perquè la pantalla de les cookies us tapa aquest botó d'aquí. Si no ho voleu fer d'aquesta manera, però teniu compte de Facebook, li podeu donar a la vostra compte de Facebook. Una vegada omplertes aquestes dades, si ho hem fet tot correctament, li donem el botó d'aportar i accedim a la pàgina que demana les dades de la targeta. I escrivim el nostre número de la targeta de crèdit, el mes que caduca, l'any que caduca i el codi de seguretat, que són els 3 dígits que hi ha al darrere de la targeta. Li donem a acceptar i ja estarà feta la donació. A dia d'avui, quan estic gravant aquest vídeo, falten 30 dies i portem el 52%. El dia de finalitzar el nostre projecte d'Aberkami és el 23 de març. Una vegada arribi aquesta data, si hem assolit els 800 euros, el dia 23 de març, se us faria el cobrament de la recompensa que heu demanat. Us agraïm molt i estem desitjant poder enviar-vos els llibres i donar-vos les vostres roses. Moltes gràcies.